fem amb una inversió rècord. Una inversió que té un enorme retorn, perquè cada jove que rep una bona formació ocupacional, que s'insereix al món laboral, que aconsegueix un lloc de treball digne, és un èxit que reforça el teixit empresarial i reverteix en la millora de la nostra societat.